Bon dia, bon dilluns. Com sempre estem aquí amb el Consell de dilluns. Avui a les 9 del matí puntualment us recomanava que féssiu una activitat divertida amb els amics. Val? Ja sabeu que aquest espai del Consell de dilluns doncs, em permet una mica el luxe de recomanar 4 cosetes, de convidar a la reflexió i avui volia fer una mica especial èmfasi a com cuidem els amics i quines coses fem per passar-nos-ho bé, perquè sempre parlem de tema de parella, de fills, no? De sexualitat, i els amics formen part del nostre dia a dia, del nostre entorn, i són una part molt important de la nostra vida també. I si algú ara mateix s'està plantejant ostres, doncs jo fa temps que no cuido els amics, doncs mira, mai no és tard per començar a fer aquesta tasca, no? A començar a cuidar els amics que són els que tenim al costat. I què us proposava? Doncs això, fer una activitat divertida amb els amics, perquè els amics són una mica com un matrimoni també, vull dir, és allò de para lo bueno i para lo malo, i amb l'avantatge doncs, de que els amics, tal i com la parella, els escollim nosaltres, no? Llavors hem de filar molt prim i escollir molt bé els nostres amics perquè són una gran influència en el nostre dia a dia. Sobretot potser guanyen un pes molt més important en l'època de l'adolescència, però sempre ens acompanyen, quan menys t'ho esperes segurament algú es desperta i està allà, en els bons moments doncs, estan al nostre costat i en els mals moments sovint doncs, sempre n'hi ha més d'un o més de dos que es desperten i et fan costat quan més ho necessites, i això és molt important, no? Llavors, la proposta era fer una activitat divertida pels amics, val? Jo us explico una activitat divertida que he fet aquest cap de setmana amb uns amics, perquè crec que és important cuidar-ho, no? I de tant en tant fer alguna coseta. Mireu, jo aquest cap de setmana he fet la meva primera escape room amb un grup d'amics i ha estat una experiència fantàstica i ha estat una mica el que m'ha fet reflexionar sobre que els amics s'han de cuidar i que hem de fer coses amb ells, val? Qualsevol activitat, un escape room, un viatge, qualsevol excursió, el que sigui, que es faci amb els amics, en el fons és un terreny on acabes veient si qualles o no qualles amb aquells amics, no? I en aquest dissabte, quan nosaltres ens deien en l'activitat aquesta que vam fer, cadascú ha d'anar una mica al seu rotllo, no perdeu el temps, aneu a la idea, tenim una hora per sortir d'aquesta habitació, però al mateix temps feu treball en equip i cuideu-vos, val? Bueno, mira, jo vaig tenir la sort que la primera escape room que vam fer, doncs vam fer una molt bona feina individual, una bona feina en equip i ens en vam sortir i això m'ha donat peu a reflexionar de com d'important és tenir un bon feeling, un bon rotllo amb els amics i com fer feina d'equip però al mateix temps cuidar-te doncs és molt important, no? I per això doncs us volia convidar a que si fa temps, fa dies que no veieu els amics, doncs feu una activitat divertida amb els amics, aconseguireu riure, aconseguireu passar-vos-ho bé. Això és cuidar doncs, unes relacions que duren molts anys. A vegades duren més les relacions d'amistat que les relacions de parella. Per tant, els hem de cuidar molt bé, d'acord? I no vull marxar sense recordar-vos un parell de coses, o 3. Primer, que avui és el Dia Internacional contra la Mutilació Genital Femenina. Sabeu que en diversos països, doncs, malauradament, això és un fet que passa i és habitual, no? I malgrat totes les campanyes que es fan, doncs encara succeeix a dia d'avui. I avui és aquest dia en el que reivindiquem que el cos de la dona és de la dona, que és la dona la que ha d'escollir què fer amb el seu cos i que hem de cuidar el cos femení, que la mutilació genital doncs, no té cap mena de sentit, d'acord? Una altra cosa que us vull recordar, doncs que aquesta setmana aproximadament sortirà el butlletí electrònic del mes de febrer, d'acord? Amb algunes cosetes doncs, que he anat recopilant durant aquest mes passat i que
us convido doncs, a que reflexioneu, a que llegiu algun article que hagi escrit durant aquests dies, no? Alguna aparició mitjans i algun consell extra i algun regalet extra. Per tant, qui vulgui que m'enviï un mail a info@elenacrespi.com i que em digui que vol rebre el butlletí en català o en castellà, depenent del que vulgueu rebre, d'acord? I parlant de català o castellà, recordeu doncs, que d'aquí una estoneta farem el mateix consell de dilluns però en castellà, perquè ja fa un parell de setmanes m'ho va començar a demanar la gent i com que els dos idiomes que domino jo amb fluïdesa són el català i el castellà, ho faig en català i castellà. Si ho fes amb fluïdesa en anglès també ho faria en anglès, però no m'atreveixo perquè segur, i us asseguro que